en el tramo de la calle Doctor Moliner, comprendido entre el número 24 a 44, con los correspondientes problemas que ocasiona para los vecinos de inseguridad, olores y ratas. Después de las retiradas, avisos por parte de los vecinos, tanto vía por el de entrada como personalmente a la protejada del barrio correspondiente, ¿cuándo dicen que estaban los vecinos? Perdón, a la antigua protejada, hace 4 meses. ¿Cuándo piensan que estaban los vecinos y si se ha tomado alguna actuación, cuál? ¿Y cuándo se van a hacer? Se ponía algo para detectar. Es que no Doctor Moliner no té importància. No té desaire. No es poden netejar. S'està preguntant i s'ha de... Lo miraremos. Lo miraré y lo contestaremos. ¿A los vecinos también? Sí. A los vecinos. ¿Existe alguna ordenanza que regule la implantación de marquesinas o terrazas cubiertas para bares, restaurantes, chaterías, etcétera, en Catarroja? Si no existe ninguna ordenanza, ¿cómo es posible que se esté instalando en algunas calles? Y si existe ordenanza, las que estén instaladas cumplen normativas. Y luego creemos que algunos de los criterios que emplean para contratar personal en el ayuntamiento y en la empresa pública no están siendo los más apropiados y que están usando la institución para uso partidista. Por eso nos gustaría saber cuántos de los contratados por el ayuntamiento o por la empresa pública fueron intelectuales apoyados del Partido Popular en las pasadas elecciones municipales. Costar a la xarxa social Facebook, l'Ajuntament de Catarroja, té una pàgina, un perfil institucional. I aquest grup municipal vol saber que administra la pàgina, ja que els horaris als que s'utilitza són horaris de a les 8 de la vesprada o a les 10 de la nit, quins són els criteris que s'utilitzen per emitir o no fonts i quin és el tractament que es fa amb la informació personal que es pot obtenir dels usuaris. I la segona pregunta és, ens han arribat queixes dels veïns i veïnes de Catarroja que volen saber per què els contenidors de fer i tot el poble estan últimament sempre plens de goma gom, amb els deixalles per fora dels mateixos. Per tant, demano una solució ja degut a les conseqüències que això pot dur per a la seguretat dels ciutadans i ciutadanes de Catarroja. Jo volia saber quins passos han estat donats l'equip de govern per solucionar el problema de les mestres de compensatòria que n'hi ha així a Catarroja. Que només n'hi ha 2 i de moment estan adscrits al Joan 23. Per adscrits també no. I perquè a fecha d'avui, després quasi un mes de començar les classes, els mestres encara no estan. També volia saber si s'han passat per el polígono, per la zona que està davant de la banda de la piscina coberta. És que res perquè n'hi ha allí muntanyes d'escombros. Sí, i han de tapar la nit també. Vale. Perquè és terreno. És terreno d'allí i s'han fet les gestions ja. Però no vol fer-ho, ho farem nosaltres. I volia saber també els biòmos de senyalització que n'hi ha en el polígono davant de les gasolineres, si això se va llevar, se va ficar senyalització definitiva, més que res perquè són un perill, a banda de que arreplega molta porqueria. I després volia saber també si s'han netejat totes les trappes d'alcantarillat en previsió a les possibles pluges que més que res perquè tinc fotos de carres que per com en general se solen compensant el carrer de l'Horta i estan tapats de porqueria per estar alt. O sigui, ara estem més bé. Les preguntes, si ahora yo tengo 2 preguntas diferents. Ahora yo, si no importa el Partido Socialista, a mí me parece tan breve lo que han preguntado de la Constitución de una presentación sobre la tallada, la finalització d'una cosa privada, que no ens importa, m'agradaria que se mos donara a traslladar a tots. Jo vaig a veure la conversació, perquè me pareix que els fets són molt breus. I després volia fer un prec. A les escoletes, a les guarderies, que se les dona l'ajuda, el poder ajuda de l'escoleta, se obliga a publicar en el taulell els xiquets beneficiaris de la beca. Sí, són tots. Són tots. Sí, però vosaltres en l'ordenança les obligueu a publicar-lo en el taulell de nens i de les escoletes. I això jo comprenc que és un perill. És un perill perquè tu vas per la porta de l'escoleta i en la porta n'hi ha una llista, perquè la majoria d'escoletes, els talers d'anuncis, el tenen a la porta, n'hi ha un llistat visible dels que van allà. I això, perdona, però això atenta a la llei de protecció de dades, perquè ningú té que saber quins xiquets estan en aquestes escoles.
pero no Sí, hay... no, obliga a publicar la lista de beneficiaris. Pues de vaga igual. Això és un perill. Jo crec que tenim una mare en un país ara després de veure que el seu fill o la seva filla se sabe a quina escola va. ¿Preguntas? Bueno, ¿por qué se ha cerrado la oficina cubierta? No, por lo que dice. Por seguridad. Punto. Porque los técnicos me dijeron que la cerraran. Por eso todo. ¿Por qué a la Iglesia María Madre no se le permitió participar en la procesión? ¿Pero qué dices? Se rompió la rueda. Esto ya es... Es que esto es repetirá. Es que es más de universidad. Es que son dos. Pero no vas a ver que vos son de este prescrito. Es que es demenciados. Sigue, por favor. Vale, sí, Paso así, que no había más historias. Vale. Además este año está cada municipio. Vale. ¿Por qué se le prohibió la asamblea 15M en la plaza del funeral? ¿De qué? ¿Por qué se le prohibió su existencia? No se le prohibió nada a nadie, porque además... Sí, pero es que ya no se ells estan de la plaça funeral i mi hermano con el doctor y está usted. Tú tranquila. Sigue. No sé, las prohibiciones así, pues, ¿no? Todos los años la cabalgata pasa por la calle Galicia, porque este año no. Lo diremos por escrito. Te lo vamos a dar. Te lo diremos por escrito. Siempre se contesta más que primero. ¿Ya? Ale, ¿qué más? Jesús. A veure, tinc unes preguntes si ens poden explicar els motius pels quals les fonts d'aigua del poble estan buides des de fa temps? És com Aquest si... ho dic ara i no és broma. Jo he recibit una carta del director de Salut Comunitària de Alcira i me ordena que tancar totes les fonts per lo de la liquidez. I ara he recibit una altra carta dient-me que no obliga les fonts fins que no me diguen. I fins que no se'n vagi a parlar. Així era de clar. Vull dir, és que... Saps què vull dir? És que no n'hi ha més. Simplement el que vull que Perquè sàpiga... hi hagué casos de lectura en el cáncer, sí, y entonces nos obligaron prácticamente a todos la carta. Esa carta, si me la pots ensenyar, la Sí, segona, la que m'agradaria veure-la perquè vull veure les dues, perquè segons la informació que jo tinc, A veces sí me toca una por font teléfono. tancada, Porque yo no sé, a no ser no conecto y me toca por teléfono. una font tancada, segons la informació que tinc, i per això especialitzada en la legionel·la, una font tancada és més perillosa que una font en marxa. Perquè, i damunt, per a les instal·lacions, el material es pot fer malbé. Perquè estableix, això com una piscina. Jo ja ho sé, com una piscina. si jo més petit que estic d'això, però... De fet, estableix estat d'aquesta font, estan sols i els xiquets estan fumant. Per tant, o una de dos, si les mantenen sense aigua, se vagin per seguretat ciutadana, perquè la multa si n'hi ha davant del seu ajuntament, l'ajuntament de tots, taulells trencats ja, perquè això és una piscina, i per tant, estem fent malbé infraestructures municipals. Per tant, m'agradaria que me contestarà qui tindrà accés a aquestes. Segon, per quin motiu una pista de bàsquet del poliesportiu municipal està tancada des del mes de novembre de l'any passat? S'han revisat totes les cistelles de bàsquet de les pistes municipals com dels centres escolars? Si és així, volem els informes favorables de que tot està en regla. 3. Hem demanat la compareixença de la regidora d'Esports, però davant la falta de resposta per part de l'equip de govern, volem saber què ha fet l'actual equip de govern i si s'ha informat com cal els cursos de natació, si han demanat informes sobre el manteniment que s'ha fet de la piscina per part de la UCE, si és conscient l'Ajuntament que si se'n va el Club Sirenas a altre poble, concretament a Silla, pot ser que ja no torni. I quins tipus d'ajudes se'ls ha oferit a aquest club. 4. Pensa l'Ajuntament de Catarroja que responsabilitats a l'empresa que gestiona les instal·lacions esportives de Catarroja arran dels problemes que ha hagut en les dues piscines en qüestió d'un any?
5. Té constància l'Ajuntament de Catarroja de reclamacions realitzades sobre els socorristes contractats en aquell escenari poliesportiu? Saben si aquests tenen les titulacions exigides? 6. L'Ajuntament de Catarroja pensa replantejar-se el comiat de nous treballadors de la neteja diària després de veure l'estat lamentable en què es troben els nostres contenidors, així com els parcs, els jardins i les places del nostre poble? 7. Tenen constància de que hi hagi hagut algun tipus d'irregularitat a l'hora de repartir les entrades del circ durant les festes majors? Segons alguns ciutadans, vull que ho averigüen, determinades persones han rebut 6 entrades, tot i que el límit per persona estava establert en 2. 8. Quines actuacions ha fet l'alcaldessa de Catarroja per millorar la seguretat al camí de les Corregudes? Quan pensa solucionar aquest problema que afecta Catarroja? Té constància l'alcaldessa de Catarroja d'un acord amb l'Ajuntament d'Albal que va trencar unilateralment Catarroja per negar-se a pagar els diners d'urbanització? Si és així, pensa vostè que qualsevol vida humana o desgràcia no val els 300.000 euros que hauria d'haver pagat l'Ajuntament en aquell dia, en el seu dia per urbanitzar com cal el camí de les Corregudes? 9. Què fa l'Ajuntament de Catarroja amb els gossos perduts pel carrer? Es compleix la normativa? Intenten averiguar qui és el propietari amb el detector del xip? Com actua la policia? Pregs, pregaria que revisara la il·luminació dels parcs de la perifèria de Catarroja, especialment el 8 de març i el parc de les Moreres. Així mateix, el nostre grup considera que determinades avingudes, com ara Jaume I, tenen una il·luminació deficient i això pot crear majors inseguretats ciutadanes. 2. Pregue que es revisi les jardineres del carrer Constitució i Pintor Sorolla, perquè des que s'han instal·lat van amunt i avall. De vegades impedeixen fins i tot l'entrada de persones a les seues vivendes, així com de vehicles. A més, no entenem per què algunes tenen plantes i altres simplement brossa. 3. Preguem que revisen els guals o reductors de velocitat que hi ha en l'avinguda Jaume I. Alguns d'ells no compleixen la normativa vigent promulgada pel Ministeri de Foment. A més, el drenatge que s'ha realitzat o que s'hauria de realitzar és inadequat i s'acumula gran quantitat d'aigua quan plou. 4. Preguem també la instal·lació de més contenidors i serveis públics durant les festes majors de Catarroja, especialment durant l'esmorzar popular, el port i la celebració del concurs de llibreria. I també volia aprofitar per felicitar al regidor de Cultura per la Setmana Cultura.